Proseguim amb la primera part, finalitzem la primera part amb la intervenció de Jordi Soler, que farà les trajectòries tan interessants de l'exili a Mèxic, del seu pare i del seu germà. El seu pare era en Jordi Soler, que el tenim ja bastant conegut a la comarca com a exiliat rellevant pel que fa a l'exili cultural i polític, i la part més novedosa és el seu germà, en Martí Soler, i ell que va ser un puntal dins de l'edició catalana de Mèxic, i ell que va néixer a Puebla, en Jordi, ell va acabar retornant amb el seu pare Gavà. En fi, ara veiem una mica les trajectòries que ha preparat i moltes gràcies, Jordi. Molt bé, bona nit. Bé, he de dir en principi que sóc aquí gràcies a l'entusiasme de la Maribel Oller. Sense la seva empenta no m'hauria atrevit a estar en un acte d'aquesta categoria perquè bé, no sóc un historiador, no acostumo a participar en actes on m'hagi d'expressar en públic, sóc ceramista i bé, he acceptat aquest repte i espero que la informació que us pugui aportar sigui del vostre interès. Si em permet, Jordi, dic una cosa. Li ha vingut a donar suport la directora del Museu de Gavà, la Noemí Casado, i també tenim aquí la filla del Miquel Ferrer, era el secretari de la UGT catalana a l'exili, i ell és la filla adoptada d'en Miquel Ferrer, i es van criar molt junts amb el Jordi Soler a Mèxic. El seu pare, el pare de la Montserrat Flores, tinc entès, i el Jordi ens ho explicarà, va ajudar a sortir dels camps en el seu pare i perquè treballava, era el seu secretari a la UGT catalana. Perdona, Jordi. Bé, doncs a veure, comencem. He titulat aquesta presentació com Dues vides, dos exilis al voltant de la lletra, perquè essencialment tant la vida del meu pare com la del meu germà es van estructurar a través de la investigació i de la publicació, diguéssim, de les seves investigacions i de la seva aportació. El meu pare neix el 1908 a Sant Martí de Provençals, d'una família treballadora. Els seus dos pares treballen a la indústria tèxtil i viu ja de petit les lluites obreres, recorda els enfrontaments que hi ha davant de la fàbrica d'Am entre els vaguistes de l'any 1917 i els esquirols que pretenien ocupar els seus llocs de treball. Tot això, diguéssim, va configurant una mica ja el caràcter de la seva personalitat. El pare és militant del Ràdium, un sindicat afiliat a la CNT, del gremi del tèxtil, i es produeix un lockout i els dos pares queden sense feina. Queden tots dos despedits. Per iniciativa de la meva àvia, posa una parada de verdures a la porta de casa seva i això, diguéssim, genera un canvi en tota la família. Passa després a portar una parada a la boqueria i això fa que, diguéssim, canvin també vivien a Sant Martí de Provençals, al carrer 2 de Maig, i es traslladen al carrer del Carme. El meu pare entra a les escoles del districte 6è i fa tota la primària, participa en un concurs de... Perdó que no penso en canviar les imatges i... A veure... Aquesta seria una mica la il·lustració de tota la introducció que he anat fent, no? Als 15 anys participa en un concurs sobre història de Catalunya que promou la protectora de l'ensenyança catalana i ell guanya el primer premi participant com a estudiant lliure.
allà al barri mateix d'on viuen existia aleshores al carrer del Carme l'Ateneu Enciclopèdic. Ell en aquell moment ha d'ajudar els pares i no pot continuar els estudis, però assisteix a classes nocturnes tant en l'Ateneu Enciclopèdic com en l'Ateneu Politècnicum. Aquí doncs li permet rebre diguéssim classes de literatura, d'història, amb personalitats que per la dictadura de Primo de Rivera havien hagut d'abandonar les seves ocupacions a la universitat i d'aquesta manera podien continuar la seva feina a través dels Ateneus populars. Bé, té un primer treball amb una impremta Aldina, on coneix un personatge que és Just Cabot, que és un gran bibliòfil, impressor, que fins i tot havia llogat un pis extra a Barcelona per poder instal·lar la seva biblioteca. Posteriorment, a través de conèixer Maria Manent, el meu pare entra a treballar a la protectora de l'ensenyança catalana. El fet d'haver tingut aquell premi l'ajuda doncs, a trobar aquest treball. En l'Ateneu rep classes de Francesc Martorell, Jordi Rubió, Pompeu Fabra i comença a publicar els seus primers articles a la revista Art Novell, que és una revista de joventut. Dins dels Ateneus coneix a polítics com Rafael Campalans i els que seran els seus companys de militància Jordi Arquer, Abelard Tona i Miquel Ferrer. És en aquest moment que es desperta el seu interès per investigar les arrels del moviment obrer català. Comença la seva participació als òrgans de premsa dels diferents partits d'arrel socialista catalanista. Es casa amb Magdalena Vinyes, gabanenca, i els traslladen a viure a Gavà. S'integra en un procés de creació de la Unió de Cooperadors, que és una cooperativa de consum en la qual els treballadors de les grans indústries de Gavà en aquell moment s'estava constituint la fàbrica Roca Radiadors i els Ules, una indústria química, i aquests treballadors que provenien de les indústries de les comarques de la zona del Berguedà i de Sallent, i que ja hi havia una tradició, diguéssim, de lluita sindical i d'organització política. Tot aquest nucli de gent que va arribar a Gavà per treballar en aquestes indústries es constitueixen amb aquesta unió de cooperadors. El meu pare pren una iniciativa perquè han de fer un nou edifici per l'entitat i en aquells moments el GATPAC, que era aquest col·lectiu d'arquitectes revolucionaris progressistes que projectaven les noves vivendes pels treballadors, ell se li acut l'idea d'anar a demanar-ho amb en Sert, demanar-li, el nom ara no em ve, Josep Lluís Sert. I en aquells moments és un dels seus col·laboradors, el Josep Torres Clavé, que és un jove arquitecte que està, diguéssim, també dins d'aquest moviment racionalista. És Torres Clavé que els hi fa el projecte d'aquest edifici, que precisament en aquests moments s'ha fet una restauració per part de l'Ajuntament i que, a pesar de tot, és un edifici magnífic, vull dir que és
edifici extraordinari, però que, per desgràcia, l'Ajuntament no ha volgut tornar en els seus antics propietaris després d'haver estat espoliat. Fins i tot no ha arribat ni a convidar els antics cooperadors o els descendents dels antics cooperadors a participar en la bona nova d'aquesta restauració. Vull dir que és una falta de sensibilitat extraordinària, no? Bé, continuem amb el tema. El meu pare, l'any 33, participa en la fundació del Bloc Obrer Camperol i en la creació de l'Aliança Obrera. Dona així mateix suport al president Companys en els fets del 6 d'octubre. Aquí, no, és en el següent. Aquí veiem... Bé, m'he passat. Aquí hi ha una carta signada per Ventura Gasol on t'autoritza el meu pare a entrar al Palau de la Generalitat. És en el moment aquest. Bé, entrem ja potser amb el tema. El meu pare, diguéssim, també participa a Gavà. L'any 38 exerceix el càrrec de regidor de Cultura i Ensenyament de l'Ajuntament de Gavà, des d'on implanta l'Escola Nova Unificada. Resta a Barcelona en representació de la UGT al Comitè de Defensa fins al mateix dia de l'entrada de les tropes franquistes, el 26 de gener de 1939. La seva esposa i fills són evacuats i es traslladen a Begur. L'exili a França. El meu pare passa per diversos camps, Argelers, Sant Cebrià, allà cau malalt, el porten a l'Hospital de Sant Lluís de Perpinyà, el traslladen a un hospital a Poitiers, on hi ha les tropes colonials amb membres de les brigades internacionals. El traslladen al camp de Barcaders. En un d'aquests camps, a la platja, s'havia produït una tempesta i havien arribat unes canyes, una canya americana, i un dels 3 companys que van anar a Mèxic agafa una d'aquelles canyes i com a símbol diu tu i tu i tu anirem a Amèrica. I aquest fet es va produir. Aquest era el Jaume Camps Illa i precisament va ser el que va facilitar després els bitllets tant amb ell com a Abelard Tona Nadalmai, un altre gran polític, que poguessin marxar cap a l'exili a Mèxic des de França. No sé si vaig molt desendreçat, però bé. És perfecte. Miquel Ferrer, precisament, des de Mèxic, un cop arriben... Bé, és que allò era una petita introducció i ara entro, diguéssim, en la matèria de la seva activitat ja cultural a l'exili de Mèxic, des de 1940 fins al 1965, que és l'any en què retorna cap a Catalunya. Us deia, el Miquel Ferrer, ja que està refugiat a Mèxic, els hi facilita els visats d'aquest viatge que realitzen des de França fins a Nova York. A Nova York, els Estats Units els expulsa cap a Mèxic amb un tren de càrrega vigilat per policia. Una de les primeres activitats en gran part dels catalans és la publicació en les revistes de l'exili. I aquí n'he posat un exemple, en molts d'ells hi ha articles del meu pare, però el més destacat de la seva participació en les revistes és el Pont Blau. Ell a Mèxic estableix relació amb Pere Calders i Tísner, coneix a Carné i Bartra i inicia la seva activitat com a cap de redacció de la revista Pont Blau. Aquesta revista uneix l'exili interior
amb l'exili exterior. Estableix relació, entre d'altres, amb Pere IV, Pedrolo, Joan Fuster, Soler Godes i Vidal i Tomàs. Joan Fuster i Soler Godes són valencians, Vidal i Tomàs és mallorquí. O sigui, la revista obté una participació important d'escriptors i de publicació de notícies tant del País Valencià com de les Illes, perquè tenien redactors a l'interior del país. Pont Blau posa les bases des de l'exili per la normalització cultural dels països catalans. Aquest és un dels grans fonaments, diguéssim, d'aquesta revista. El meu pare, a l'exili, pensa què puc jo aportar des d'Amèrica a l'estudi, diguéssim, de la participació dels catalans, i es posa a investigar en els arxius de la Nació i a la Biblioteca Nacional de México sobre la participació dels catalans en la descoberta del nord d'Amèrica, de Califòrnia. Ell publica aquests 3 llibres que hi ha aquí, el Perefages, són 3 llibres sobre el mateix tema. I l'últim és editat el 2001, que és una traducció de tots els seus articles en català i publicat per donar a conèixer aquests fets als ciutadans mexicans. En aquest moment és un llibre que el meu pare no el va poder veure perquè és posterior a la seva mort, i és gràcies al treball de l'investigació del Colegio de México de la seva obra. L'any 1941, a Buenos Aires, un grup de catalans impulsen la restauració dels Jocs Florals a l'exili, ja que la dictadura els havia prohibit. Aquests Jocs Florals de la llengua catalana varen ser l'altaveu de Catalunya a l'exili i varen persistir fins al 1977. A Mèxic s'hi varen celebrar 4 edicions, els anys 42, 57, 69, el de 69 a Guadalajara, i l'any 73 va ser, i l'últim va ser l'any 1973, i Mèxic va ser el país en el qual s'hi van fer més edicions d'Amèrica Llatina. Amb la investigació de la descoberta de Califòrnia, el meu pare es presenta en algun d'aquests Jocs Florals de la llengua catalana i n'obté dos distincions. Una per un article sobre Joan Parés, en els Jocs que van ser celebrats a Montevideo el 1947, i l'altra a Nova York el 1951, amb el Perefages, que posteriorment publicaria dins de les edicions catalanes de Mèxic el 1953. Els socialistes utòpics és aquesta dèria de la investigació dels orígens dels primers moviments diguéssim, del catalanisme, del socialisme en el moviment obrer, no? Pels camins d'utopia és la història de la participació catalana en la creació de la Icària de Tien-Cabet i la seva influència en alguns corrents polítics catalans durant el segle XIX. Amb aquest treball recupera un dels temes que més havia preparat des de la secció d'Estudis Polítics i Socials de l'Ateneu Enciclopèdic Popular. Les arrels històriques del socialisme català, tema poc estudiat per la historiografia catalana, finalment va ser publicat a Mèxic l'any 1958. Tot això són exemples de coses que van anar aportant des de l'exili tot aquest conjunt de gent que es va veure impulsada a marxar del seu país.
Ara parlaré de l'Orfeó Català de Mèxic, que va ser aquest centre que neix l'any 1906. Durant el període de l'any 1931 a 1939 va estar lògicament marcat pels fets polítics d'Espanya, la República, l'Estatut i la Guerra, amb totes les conseqüències prou conegudes. Però l'arribada dels exiliats catalans del 1939 a 1945 seria la que va marcar l'inici de l'època més brillant de la vida de l'Orfeó. Va ser el centre de tot el desplegament cultural i polític del catalanisme a l'exili. Aquí he posat dues mostres de dues activitats, una commemoració de l'11 de setembre i l'altra una conferència del meu pare també sobre la història de l'Orfeó Català de Mèxic. Hi ha unes il·lustracions precioses en aquest imprès que són d'un altre exiliat català poc conegut, a veure si recordo el nom, Josep Narro. Josep Narro és un il·lustrador que he descobert un llibre d'un dibuixant mexicà que el situa com un dels millors il·lustradors d'Amèrica Llatina. Seria molt interessant investigar a fons aquest personatge. Bé, durant els primers exilis francès, el meu pare trenca amb el PSUC i es declara anti-estalinista. Ja a Mèxic, el setembre de 1940, com a reacció a una conferència de Joan Comorera en què acusa companys de traïdor a Catalunya i intenta justificar el pacte germano-soviètic, junt amb molts altres exmilitants i antics quadres del PSUC, funda el març de 1941 el col·lectiu Moviment Social d'Emancipació Catalana. Posteriorment, al juliol del mateix any, el moviment es transforma en el Partit Socialista Català i s'integren en el Consell Nacional de Catalunya. El 25 d'agost del 44, l'Orfeó Català de Mèxic es constitueix al Consell Nacional de Catalunya, ampliat a Amèrica, des d'on s'impulsa el Pacte Galeusca constituït a Mèxic el 22 de desembre del 44. El meu pare signa el document aquest del Pacte Galeusca en representació del Partit Socialista Català. La comunitat catalana de Mèxic impulsa, després de la fi de la Guerra Mundial, l'organització d'una conferència nacional catalana amb el propòsit de continuar la tasca reivindicativa La primera conferència té lloc al setembre del 53 i el meu pare en forma part, tant com a membre de la comissió organitzadora com a través de la presentació de ponències. A part de l'activitat política i de la investigació històrica, és important el fet de guanyar-se la vida. A banda de la tasca de resistència política, el meu pare s'involucra en diverses iniciatives laborals. Entre d'altres, primer treballa als Talleres Gráficos de la Nación com a corrector de proves, crea una empresa de publicitat amb Avel·lí Artís-Janer. Aquí hi ha l'anècdota d'una nota que he trobat entre els papers del pare i que per la forma en què s'expressa gairebé podria afirmar que és feta del Tísner, que diu, carai, com diu? No puc llegir. Bé. Carai, Soler com la Villes, després de llegir tantes quartilles encara no has fet cap badall. Vull dir que em sembla que és molt del Tísner, no? Aquest... Doncs bé, enceten aquesta activitat d'una empresa de publicitat i suposo que el meu pare fa de corrector i aquesta era la seva feina habitual. I bé, això té una fi. Després també amb en Pere Calders es proposen d'iniciar un negoci, van llogar una màquina offset amb un jueu rus i els hi poso un preu, ells l'accepten
duren poques setmanes perquè no els hi funciona. I quan van a renunciar al fet aquest del contracte que havien fet, diu, ja ho sabia que no duraríeu gaire perquè el primer preu que us he dit és el que heu agafat. Aquí s'ha de regatejar i s'ha de negociar i he vist que no seríeu capaços de tirar endavant un negoci, no? Bé, entre altres coses també obre una botiga de llanes, representant de teulades i de tub d'amiant i, a més, endavant obre la seva pròpia impremta, però és un cau de maldecaps perquè els treballadors hi ha molta poca serietat amb la puntualitat, amb les malalties i allò és un desastre. Fins que no entra finalment a l'editorial Trilla, aquí és on realment troba la seva estabilitat laboral. Bé, ara aquí he fet un mostrari del retorn. Torna a Catalunya en un viatge de prospecció i ja no retorna a Mèxic. Bé, un viatge amb la meva mare, diu que de turisme, però arriba a Gavà i diu, jo em quedo aquí. La meva mare torna cap a Mèxic, ell, a través d'en Joan Oliver, del Pere IV, li ofereix de treballar per l'editorial Proa, em sembla que era. Sí. I posteriorment, la vinculació amb el Pere Calders li fa una oferta per treballar a l'editorial Montaner i Simón, que és on treballa fins a l'any 1977, en què es produeix la seva jubilació. Dedica gran part del seu temps lliure a la investigació ja a Catalunya, dins de l'arxiu de la baronia de l'Aremprunyà, a la investigació biogràfica de l'Abdó Terrades, publica aquesta investigació dins de llibres de les edicions de la Magrana el 1983, que li fa un pròleg al Josep Termes. Des de l'any 1968 milita activament en el Partit Socialista d'Alliberament Nacional i el 1979 en el moviment polític de nacionalistes d'esquerra. Aquí afegeixo una anècdota que després que el meu pare va establir-se a Gavà, l'any 66 desmuntem la casa, agafem el vaixell Virgínia de Churruca, carregats de mobles, caixes de llibres, amb tots els objectes que ens semblaven que podien ser útils encara per la nova vida a Gavà. Però bé, arribem al port i es comencen a descarregar les caixes i les caixes de llibres i l'aduaner diu, hem d'obrir una caixa de llibres. Diu, los libros son más peligrosos que las armas. Per sort, en aquell moment que estaven descarregant les caixes de fusta, una d'elles cau a terra i s'esventra. I van sortir els meus llibres, diguéssim, d'escola i de literatura. Això és el que va aparèixer i aleshores va dir, bueno, endavant. Vull dir que el retorn és també... la meva experiència va ser de venir d'un país amb llibertat com Mèxic, amb una vitalitat política en aquells moments. S'havia produït la Revolució Cubana, era un país alegre, les façanes eren de molts colors i arribar a Barcelona en aquells moments va ser la cosa pitjor del món. Totes les façanes negres, les avingudes encara amb els adoquins, amb llambordes, el transport deficient, vull dir, era un país atreçat. Des d'aquest punt de vista estava encallat anys llum, no?, del que era Mèxic en aquell moment.
Bé, hi ha en aquells moments que torna el meu pare es produeix tot un moviment de tornada d'exiliats. Tornen el Pere Calders, el Tisner, el Pere Foix, el Miquel Ferrer, el Victorio Sala, tota aquesta gent l'havia conegut i l'havia tractat jo a Mèxic, però n'hi ha un que no pot tornar. I aquest és el lloro de la mare del Miquel, que no pot tornar, perquè li havien ensenyat a dir «Visca Catalunya lliure, mori Franco». I, evidentment, va ser un perill portar-lo de retorn. Bé, aquí us he deixat aquest per si volguéssiu ampliar alguna cosa sobre la història del meu pare, doncs hi ha aquestes documentacions, una pàgina, un blog que tinc fet que es diu Pels camins d'utopia, i després aquestes dues publicacions, que aquesta de Josep Soler Vidal, Fidelitat a un poble, recull tots els seus articles des de els primers articles, diguéssim, a l'Hora i tal, fins a tot el que va anar publicant a Amèrica. Ara passo, doncs, a l'altra vida, que és la del meu germà. La meva mare i els meus germans, el Martí Soler, de 5 anys, i la Magalí Soler, de 2, van marxar per la Jonquera cap a l'exili de França junt amb un conjunt de noies de les joventuts del Partit Socialista Unificat. Van anar, per sort, a parar en un poble que es diu Solí Estocàs, del qual era l'alcalde era del Partit Comunista, i està situat en el departament del Var. Allà van estar molt ben acollits i van passar uns mesos dins del que era la desgràcia de l'exili amb una certa atenció. No van estar en camps, no van separar els nens de les mares, vull dir que van poder passar uns mesos amb relativa calma. El meu pare, després de 9 mesos, quan pot restablir el contacte amb ells, els diu que tornin cap a Gavà perquè la cosa està molt difícil i que el millor és que tornin amb la família, que hi ha els oncles i hi ha l'àvia al poble i amb ells podran estar més o menys tranquils. En arribar a Barcelona, una altra anècdota que gela la sang, la meva germana de 3 anys, en el control d'entrada, li diu a ma mare: «Aquests són els feixistes que han mort el pare?» I la meva mare va quedar glaçada, no sé què va passar, no va passar res, però els nens són, diguéssim, un pou de sorpreses, no? Vull dir que... Aquí faig, diguéssim, l'exili mexicà del meu germà, que és del 1947 fins al 2018, que és l'any en què ha mort. I ara us llegiré, el meu pare marxa el 47, l'any 40 cap a Mèxic, i el meu germà el 47 cap a Mèxic. Aleshores fa ell amb un escrit, diu: «Passades ja aquelles èpoques d'horror que representaren primer la Guerra Civil, després l'exili a França i finalment la Segona Guerra Mundial i la separació. I encara 2 anys més de postguerra sense cap bon regust a la boca. Ens separaven uns mesos, unes setmanes, uns dies de la retrobada. El pare exiliat a Mèxic i nosaltres a Gavà amb l'àvia Balbina i els oncles. El vaixell surava lentament, visitant ports que no ens deien res, que ens separaven més que no ens unien.
de Bilbao a Gijón, a Vigo, a Lisboa, a Cadis, a Nova York i a l'Havana, carregant i descarregant, interminablement lentes les hores, els dies, les setmanes. El vol a Mèxic i la il·lusió a frec de dits, de mans, de braços, de pit. A Mèxic, aquest país tan llunyà en tots sentits, ja estimat per com l'he entrevist a les cartes del pare, amb els seus volcans i el poeta Netzahualcóyotl i els gravats de Posada. Oh, Caterina! Oh, Calavera Caterina! Època d'assimilació. Assimilació que no hi ha dubte s'hauria dificultat més sense el camí del pare i dels seus amics. Com explicar-se si no de sobte i per un mateix les diferències i fins i tot les inevitables convergències? D'entre els records, el pare, davant els murals de Diego Rivera, enfront de la imponent catedral de Puebla o d'aquell convent de Churubusco, convertit en reducte defensiu durant la intervenció nord-americana. El pare i el Mèxic prehispànic i la colònia, i Pere Fages, i tants d'altres catalans més, i el segle XIX de liberals i conservadors, i Juárez, i el porfirisme i la revolució. La nova pàtria entranyable ho era més, explicada pel pare. Són retalls, vull dir, és el que vaig afegint a tot això. No sé si realment aporten, però bé, són sentiments, són... L'aprenent i el poeta. També, el meu germà. Quan vam arribar encara, vam viure a Puebla, una bona temporada. Jo tenia 13 anys. Vaig entrar a primer de secundària. Al principi em van anar molt malament. Vaig arribar a l'escola amb pantalons curts. A Mèxic els nens no porten mai pantalons curts. I això va ser un desastre. El 1948 vam venir a la ciutat de Mèxic i vaig entrar a l'Acadèmia Hispano-Mexicana. L'últim any de secundària a la normal i cap a la prepa. Mentrestant treballava a la llibreria Editorial Mizrachi, inicialment a la bodega, que és el magatzem, i després vaig passar a les oficines, a tenir trucades i venia discos per aprendre idiomes. Vaig decidir estudiar arquitectura 2 anys. Vaig fer dibuixos per una fàbrica de mobles i al mateix temps ajudava el pare a fer correccions de proves. I ara, si em permeteu, el del poeta, us llegiré un poema d'aquest llibre que va publicar l'any 1959, quan tenia 25 anys, que és l'antologia poètica. I és molt curt, Però bé, perquè donar una pinzellada en 25 anys, diu. Hi ha una ferotge espera. Hi ha una ferotge espera en els pins, muntanyes i barrancs. Fes-me semblança d'ells, que coneixen aquest neguit de l'espera i compten per mil·lennis els anys. La mirada feta a les altures i l'oïda atenta a l'ira del volcà. Fes-me semblança d'ells, estimada, i compta les hores àrdues de l'espera. Ara, mentre la recerca és dubte i el dubte inflama el meu desig, pels mons davall a l'espera i els pins retornen al meu crit ferotge, el volcà i els pins i els muntanyencs i les feres, silenciats de sobte. Hi ha una ferotge espera dins l'aigua que baixa del desgel. I això és la mostra aquesta, diguéssim, que m'he permès de fer. Bé, ara entrarem a la seva faceta d'editor. Ell va estudiar tipografia a la UNESCO i s'havia iniciat ja en aquest art amb el pare, el qual va ajudar a corregir les proves de la primera edició del Canto General de Pablo Neruda amb il·lustracions de Diego Rivera i David Alfaro Siqueiros. Va treballar per diverses editorials com a freelance, Queromones Editores, Editorial Grijalbo, Editorial Pax i per algunes impremtes. Ell va participar dins del Fondo de Cultura Econòmica gràcies a la decisió de Manuel Andújar,
també exiliat. El seu retorn va ser un dels fundadors d'Aliança Editorial. El meu germà va plantejar un sou determinat que en principi l'empresa va decidir que no li podien admetre, i quan va tornar a casa i li va explicar això al pare, el meu pare va posar un crit al cel i tal. Però el Manuel Andújar el va acceptar a posteriori i finalment va entrar amb el sou que ell s'havia assignat al Fons de Cultura. Allà, diguéssim, va conèixer el que serien els seus dos grans mestres, Díaz Canedo i Alichu Macero, i també la que seria la seva esposa, Elsa Cecília Frost, que tenia al seu càrrec la gerència editorial. Des del 1959 al 1966 el meu germà hi va treballar de tècnic editorial. L'any 1965 el Fondo de Cultura Econòmica publica 2 llibres, Escucha Yankee, assaig sobre el triomf de la Revolució Cubana, i Los hijos de Sánchez. És un estudi antropològic d'una família pobra mexicana que això va provocar una gran crisi amb el govern de Mèxic, que en aquells moments estava presidit per Gustavo Díaz Ordaz, i aquest fet va fer que enderroqués tota la directiva del Fondo de Cultura Econòmica. En una segona etapa, ja més anys endavant, el meu germà es va tornar a reincorporar al Fons de Cultura Econòmica i aquí ja va exercir com a gerent editorial. El 2013 l'editorial li encarrega de coordinar les activitats editorials pels centenaris d'Octavio Paz, Efraín Huertas i José Revueltas. 80 anys després del seu naixement, l'editorial mexicana és una de les més consolidades als països latinoamericans. El fet aquell de la decapitació del grup editor del Fons de Cultura genera la creació d'una nova editorial amb els mateixos plantejaments de suport a tots els moviments progressistes d'Amèrica Llatina d'esquerres, que és Siglo XXI Editores. El meu germà participa en la fundació de Siglo XXI Editores al costat d'Arnaldo Orfila, que és d'origen argentí, i que és un puntal en el món de l'edició a Amèrica. El meu germà ocuparia els càrrecs de secretari de producció, gerent de producció, director d'edicions, subdirector general i director executiu. L'editorial Siglo XXI va ser inaugurada el 18 de novembre del 65. Continuant amb la seva activitat dins del món editorial, tenim Libros del Umbral. Aquesta és una editorial que la funda ell amb els seus 2 fills. I m'ha agradat la definició d'umbral, que és la peça que forma la part inferior d'una porta. Al mateix temps és el que constitueix el principi de qualsevol activitat o procés. L'intent que representa Libros del Umbral respon a diverses intencions que, cal dir-ho, es van anar formant a mesura que el temps va anar transcorrent. Primer de tot, la literatura i d'aquest la dels joves en la col·lecció El Clan, narrativa, teatre i poesia de joves hispanoamericans, així com la traducció en la col·lecció El Naranjo, en edicions bilingües de poetes catalans, portuguesos i anglesos. L'edició de textos en la col·lecció El Pensil, aquesta intenció de rescatar textos poc coneguts de cultures tan diverses com l'anglesa, la japonesa o l'alemanya. Narració, teatre, poesia i la col·lecció El Ahuejote, la narrativa en totes les seves manifestacions, Manuel Arroyo Stephens, Pere Caldés, Josep Carner, José Ricardo Chávez, Javier García Galiano i El Tule, que recull el Mèxic i la seva història. I finalment La Vereda, d'assaig, textos buscant la novetat del tema i de l'enfoc. Una altra faceta del meu germà és el 1999 entra en el que és el Colegio de México. Cal destacar que el meu germà hi va impartir classes com a tècnic editorial, tant al Colegio de México com a la Universitat de Guadalajara, on va fundar i dirigir un postgrau editorial,
També fa classes a la Universitat Iberoamericana, l'Autònoma Metropolitana i a l'Instituto Nacional de Bellas Artes. La Casa de España en México, després anomenada el Colegio de México, es crea el 1938. Va ser una institució cultural fundada per l'aleshores president de Mèxic, Lázaro Cárdenas, que va ser el president que va acollir tot l'exili en aquell moment. Per iniciativa de Daniel Cosío Villegas, amb la finalitat de donar refugi als intel·lectuals espanyols en el context de l'exili republicà. O sigui, es crea la Casa d'Espanya per donar refugi als intel·lectuals exiliats i se'ls convida a anar cap a Mèxic. Després de 2 anys d'activitat, la Casa d'Espanya es va transformar en el Colegio de México, que diguéssim, el Colegio de México és un centre d'investigació, no? Del nivell. El meu germà hi entra a treballar com a cap de publicacions al voltant de 1999 i aprofita per investigar en els arxius la correspondència de Josep Carner i d'altres catalans. La correspondència de Josep Carner i altres catalans amb els intel·lectuals mexicans. Fruit d'aquesta investigació sorgeixen la Casa de l'Éxodo, que recull els documents dels exiliats i la seva obra per copsar l'atmosfera que es vivia en aquells moments, encara de lluita o de fugida. Així mateix, li permet de reunir l'antologia de poesies El Poeta en la Casa, antologia de poetes de la Casa d'Espanya en México, i l'últim treball, publicat el 2008, el llibre Journée poètique o Història d'una traducció, parteix de la correspondència existent entre el Colegio de México i la Capilla Alfonsina, casa de Alfonso Reyes, a la ciutat de Mèxic. Aquest Alfonso Reyes fa gran amistat amb Carner i la seva esposa, Émilie Noulet, i fruit d'aquesta amistat, l'Émilie Noulet intenta durant anys la traducció al francès de l'obra de Reyes titulada El Deslinde, que ella considerava una obra decisiva, deia, un imponent monument a la producció literària. El llibre presenta les cartes que es varen intercanviar i 20 dels poemes traduïts com a mostra d'aquell intent, perquè no es va arribar a finalitzar aquesta obra. És el fruit, diguéssim, aquesta investigació de tota la documentació que quedava dins del Colegio de México mentre ella hi va estar treballant. Una altra faceta del meu germà és la de traductor. Una de les constants de Libros del Umbral ha estat la publicació de traduccions d'autors catalans fetes per ell mateix, pel públic mexicà. Carner, Calders, Foix, Tísner i Martí Pol, entre d'altres. Es produeix el 2004 la Fèria del Libro de Guadalajara, és una de les fires del llibre més importants que hi ha després de la de Frankfurt. I el 2004 Catalunya és el país convidat. Aleshores, en funció d'això, el meu germà impulsa tot un bloc de traduccions i alguns assajos, especialment per a la fira. Aquests llibres vàrem tenir l'oportunitat de presentar-los al novembre de l'any 2005 a la Biblioteca Josep Soler Vidal de Gavà, coincidint amb l'exposició del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, Literatures de l'exili. Bé. Un altre aspecte important és la participació en la revista de l'Orfeó Català de Mèxic, que és una revista d'edició trimestral, inicia una segona època l'any 1985 i dura fins al 2001. Se'n fan 44 exemplars, dels quals 11 sota la direcció del meu germà a partir del número 23 i amb l'ajuda del Jaume Soler, un dels seus fills, com a dissenyador gràfic, li donen un tom important de modernització i de qualitat, tant en l'edició com els continguts. Havia preparat una col·lecció de revistes per deixar-la aquí, però me l'he deixat. Vull dir que perquè poguéssiu valorar la qualitat de l'obra. I ja per acabar,
l'any 2004, motiu de l'homenatge dut a terme en el Palau de les Belles Arts amb motiu del seu 80è aniversari, el meu germà diu en una entrevista a La Jornada: «Sobretot he estat un lector empedreït de poesia i sóc un poeta que escriu en català i en espanyol, però no es tracta d'una divisió en dos, sinó que hi ha, aquí a la ment, idees que es poden expressar millor en català o en espanyol segons el cas». En aquests últims anys va rebre del Fondo de Cultura Econòmica, això em sembla que ho he dit ja, l'encàrrec de coordinar les activitats d'Octavio Paz, Efraín Huerta i de José Revueltas. Mèxic va apreciar i va recompensar la seva fidelitat i talent. Aquell jove nascut a Gavà el 1934 i que va arribar als 13 anys com a part d'aquell exili va rebre l'any 2006 la més alta distinció que l'estat mexicà otorga als estrangers, l'Ordre Mexicana de l'Àguila Azteca. Aquell primer aprenent de tipògraf va arribar a convertir-se en un dels editors mexicans més respectats. Moltes gràcies i això és tot. Gràcies.